Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Benvinguts, de fet, per primera vegada aquest any 2026 al meu canal. Soc conscient de que porto uns quants balanços lectors endarrerits, concretament el de desembre i el de gener. El de gener va ser molt fructífer i m'ha costat trobar el moment de posar-me a gravar aquest vídeo. De fet, encara no he trobat aquest moment. Porto un temps intentant desvincular-me una mica de les xarxes, no en el sentit d'abandonar-les, però no passar-hi tant temps perquè m'ofuscava molt. D'una banda, bueno, això que vas fent scroll infinit i quan podries estar fent altres coses molt més productives o coses que et feien feliç. I per l'altra banda vaig començar molt a fixar-me en el tema de seguidors, si el contingut que penjava funcionava o no, que això és inevitable fer-ho, no? Però quan t'asseus i gairebé només fas contingut per això, quan som una comunitat molt petita, que per molt que creixis mai tindrem, excepte comptades excepcions, no? Mogollon de subscriptors que no ens guanyarem la vida d'això. Doncs arriba un punt que et comences a replantejar una miqueta les coses, no? Aquesta relació que tens amb aquest contingut que crees que al final, en el meu cas, jo crec que en molts altres també, ho fem perquè ens ve de gust. I quan notes que ja no ho estàs fent perquè et ve de gust, aquí és quan sonen les alarmes. Tot això per dir-vos perquè he estat una mica desapareguda. Tampoc ha sigut tan alarmant, però això, no he tingut notícies també en 2 mesos per aquesta raó. I ara tampoc sabia com posar-m'hi a fer aquest vídeo perquè ja us dic que el mes de gener vaig llegir força, encara vinc amb les lectures adreçades del desembre, de les que us he de parlar. Jo tenia planejat molt contingut de si us parlaré dels meus preferits del 2025, parlaré de llibres que vull llegir el 2026. Bueno, res d'això ha passat, però almenys fem que això passi. O sigui que deixem-nos ja de més excuses i comencem amb els llibres que vaig llegir el mes de desembre. El primer llibre que vaig llegir va ser L'ombra del vent, de Carlos Ruiz Zafón, pel Club de Lectura en anglès. Però jo el vaig llegir en castellà, perquè si jo parlo la llengua original en la que s'ha escrit un llibre, doncs prefereixo llegir-lo en aquest idioma, si tinc la possibilitat. Vull dir que jo no li veia gaire a la punta a llegir el llibre en anglès. Després vaig anar allà i el vam comentar en anglès, però L'ombra del vent o La sombra del viento és un llibre que per mi que ha llegit tot Espanya i part de l'estranger. I en aquest llibre, que passa a la Barcelona de postguerra, seguim a un nen que un dia el seu pare el porta al cementiri dels llibres oblidats i allà li diu que escollir un llibre i va espetegar amb un llibre molt especial perquè està envoltat de moltíssim misteri, tant l'obra en si com la persona que va escriure aquest llibre. I a partir d'aquí, doncs, la vida del protagonista, que és el Daniel, s'anirà entrellaçant d'alguna manera amb la història d'aquest llibre. I mica en mica també desvetllarem, no, quin és el misteri de L'ombra del vent, perquè hi ha algú que sembla que està intentant acabar amb totes les còpies d'aquest llibre i de tots els llibres de l'autor, i també anirem establint paral·lelismes entre la vida de l'autor i la vida d'aquest noi. El que més em va agradar d'aquest llibre va ser l'ambientació. Passa a Barcelona, jo per feina baixo a Barcelona i em va fer bastanta gràcia veure esmentats alguns dels espais pels que cada dia transito. Trobo que crea una atmosfera molt xula, així d'una ciutat grisa, emboirada, en el que la duresa, la grisor del temps de postguerra es veu visualment gairebé als carrers de la ciutat. També trobo que és un llibre que és molt fàcil llegir, està escrit d'una manera que vas passant les pàgines i gairebé no te n'adones. Però d'altra banda, el que no m'agrada tant és que constantment estem seguint aquest personatge anant a preguntar coses a gent que té la sort de que li volen explicar unes intimitats que segurament a una altra persona no li explicarien, i constantment són relats de jo t'explicaré el que va passar. I així contínuament, capítol rere capítol. I dius, vale, però jo no estic veient el que ha passat. Jo constantment estic escoltant a través d'altres persones com s'ha desenvolupat aquesta història. I alhora, quan hi ha tants personatges, un esperaria que potser tinguessin una veu molt distintiva a cada un d'ells, però jo constantment tenia la sensació de, vale, estic llegint un llibre que ha escrit el senyor Carlos Ruiz Zafón i ara està fent parlar aquest personatge, però aquest personatge no té una veu única i pròpia. També vaig trobar que és un llibre molt misògin, em va sorprendre. Jo entenc que estem parlant d'un llibre ambientat en una altra època, però és que hi havia coses
i parlem més aviat de micromasclismes, no d'una cosa... Perquè tu veus, quan hi ha algun personatge que vexa a la dona directament, dius, vale, això és aquest personatge, no és l'autor. Però llavors hi ha altres coses de la ideologia de l'autor que es deixen veure que a mi personalment em van... Llavors sí que la sensació final és una mica desigual. Hi ha coses que m'han agradat molt, altres coses que no tant i coses directament que m'han causat rebuig. Està bé, entenc per què es llegeix tan sovint, és un llibre super de club de lectura, però jo no crec que segueixi amb la saga. Vull dir, amb aquest llibre i gaudint-lo, doncs en vaig tenir prou i ja està, però no em va quedar la necessitat de saber més coses sobre aquests personatges, sobre aquests titelles. Després vaig llegir Wollstonecraft, El principi és sempre avui, de Ricard Ruiz Garzón, que és un llibre que va sobre la vida de la mare de Mary Shelley des del punt de vista de la mainadera que l'ajudava a cuidar a la seva filla recent nascuda, que no era Mary Shelley, era l'altra filla. I seguim aquests dos personatges en un viatge que fan a Escandinàvia per recuperar un barco ple d'or, de contraband, que ha desaparegut i en el que estava involucrat el marit. Llavors ella, una mica per fer-se valdre, va a fer aquesta gestió. Però entremig també hi ha com una trama així més fantàstica, amb un penjoll maleït, aparició de criatures una mica més mitològiques o del folklore. I a mi aquest llibre em va resultar una mica confús. Quan a to no sabia gairebé per on anava. Hi ha com una idea de reivindicar Mary Shelley, reivindicar la seva mainadera, reivindicar la dona, no? Aquest paper de dona forta, empoderada. Però no sé, tot i que la intenció és molt bona, però sí que sembla una mica una caricatura de, vale, tindrem aquest personatge i farem que parli de feminisme lliçó introductòria. Per altra banda, tenim un to bastant irònic, té punts de comèdia al llibre, i ja per l'altra banda hi ha aquesta trama com de fantasia, una mica terrorífica fins i tot, i a mi personalment no m'acaben d'encaixar aquestes tres coses que hi ha. Vull dir, no acabo de saber la veritable intenció de l'autor quina és, amb quina m'he de quedar, amb quina m'he de centrar. Cap dels tres fronts que m'estàs obrint m'atrau gaire, i sí que em sap una mica de greu perquè és un llibre en català que parla d'una figura que em sembla superinteressant, que té elements de gènere. Jo volia estar totalment a bord d'aquest llibre, però no ha pogut ser així. El recomano igualment si us crida l'atenció la figura de Mary Wollstonecraft, perquè és molt interessant i pot servir com una espècie d'introducció. I també fa un treball bastant curiós o interessant entrelligant el que és realitat i ficció, però més enllà d'això, la veritat és que a mi se m'ha quedat una miqueta a mig gas. Després vaig llegir Ortiga i Os de la T. Kingfisher, que pel contrari va ser un llibre que em va encantar. Jo havia començat a llegir aquest llibre fa anys, en l'edició en castellà. No sé què em va passar, no hi vaig entrar gens. Crec que no vaig durar... Devia durar un capítol i mig, com a molt. I el vaig abandonar. Fins que, per complir una de les premisses del Reducte, que era llegir una novel·la fantàstica, i gràcies a la Lídia, que em va deixar la seva còpia en català, doncs ho vaig tornar a intentar, però, sincerament, no donava 2 duros. A mi T. Kingfisher m'agrada molt, però jo pensava, bueno, és una dona que té moltes obres, i algunes m'han agradat més i algunes menys. I jo pensava, doncs aquesta és la que t'ha agradat menys. Bueno, doncs no. Va valdre la pena fer l'esforç, perquè la veritat és que amb aquesta segona lectura ja, quan vaig passar al punt on m'havia quedat la primera vegada, ja vaig veure que aquesta novel·la m'atraparia. I en aquesta novel·la la protagonista és la Marra, que és la filla petita de 3, que té una família reial d'un regne molt, molt, molt petit, que per protegir-se doncs s'alia amb un altre regne a través del matrimoni, que és donant matrimoni a la filla gran. Al cap de molt poc, la germana de la Marra mor, i a la Marra sempre li queda el rau de què ha passat realment, si ha mort de manera natural o la seva mort ha estat precipitada per circumstàncies o persones. Anys després, quan la seva altra germana és oferida a aquest regne per casar-se amb el mateix príncep i de veure el perill imminent de que li passi una altra vegada el mateix, i veient que ni els seus pares ni ningú faran res per aturar-ho, la Marra comença una missió gairebé suïcida, impossible,
per matar aquest príncep. I quan nosaltres trobem a la Marra està intentant complir 3 objectius molt difícils d'aconseguir. Fer un gos Mossos, fer una capa d'ortiga, fer tasques impossibles que li han carregat una bruixa, que no pensava pas que la Marra pogués aconseguir. I quan la Marra ho aconsegueix, diu, merda, ara t'he d'ajudar, no? I formen aquesta estranya aliança i pel camí van trobant altres personatges que s'aniran unint a aquesta espècie de família trobada, que tenen aquesta missió descabellada, que són molt conscients de que la probabilitat d'èxit és mínima, però que estan disposats a fer tot el que estigui en les seves mans. Aquí Kingfisher torna a fer gala de la seva habilitat de combinar una mica el que és comèdia amb aquestes trames de fantasia que sovint, si ho mirem fredament, són força fosques. Però a mi m'agrada molt l'equilibri que troba, perquè trobo que amb la comèdia no banalitza el que està passant, sinó que és simplement una manera d'explicar-ho, que no li treu gravetat a l'assumpte, que les apostes continuen estant altíssimes, que tu estàs patint pels personatges, i en aquest cas a sobre em va funcionar molt aquest microcosmos que creava aquests personatges, les seves relacions tenen un joc molt divertit, molt dinàmic. I trobo un paral·lelisme, com amb el de guia màgica d'autodefensa amb galetes, en el fet que sempre tenim personatges que són com herois reticents. Ells no volen fer això, ells no volen ser els que salven el dia, però al final ho han d'acabar fent perquè ningú més ho farà. I això és molt guai perquè a mi almenys sempre em costa molt menys empatitzar amb algú que, doncs mira, ens hem trobat en aquesta situació i hem de tirar endavant, que no pas en l'heroi perfecte, en l'escollit, o en aquell que ha nascut ja per fer una cosa. Un altre punt per la senyora de Kingfisher. I després un altre llibre que vaig llegir va ser Fins on ens elevem en la foscor, de Sequoia Nagamatsu, un llibre que tenia moltíssimes ganes de llegir des que va començar a fer la seva ronda per tots els canals de BookTube anglosaxó. Tothom en parlava superbé. Quan el van anunciar en català, que me'n recordo que me'n vaig enterar per l'Anna de Lleixa 84, just un dia que jo baixava la setmana de llibre en català, i vaig córrer a buscar-lo, perquè tenia moltíssimes ganes de llegir-lo i un any i pico després l'he llegit. I he de dir que m'ha agradat, però no tant com volia que m'agradés. En aquest llibre de ciència-ficció distòpica, però molt humanista, ja us ho dic, trobem diversos relats que d'alguna manera estan entrellaçats entre ells i que comencen amb la descoberta del cos d'una noia prehistòrica, però que té un patogen a dins que amb tota la moguda del canvi climàtic, el desgel i això, doncs, infestarà a tota la humanitat, creant una nova pandèmia bastant xunga i amb una alta mortalitat. A partir d'aquest moment anem seguint a través de diversos personatges i de la seva història personal, doncs l'evolució de la humanitat a partir d'aquesta descoberta, com s'han enfrontat a això, però és que anem des del moment del descobriment fins a molts anys més endavant, quan representa que això ja està superat, i com hi hem anat fent front, doncs això, les persones, la humanitat, però és curiós, o és el punt interessant, és que ho fem a través d'històries molt concretes, d'experiències vitals d'aquests personatges, que també, a més, veurem que, encara que sigui tangencialment, estan relacionats entre ells. Representa que això fa que no tingui algun punt més d'interès que llegir aquest llibre com un simple llibre de relats, no? Al final t'explica una història global, una història universal. I en general em va agradar, però trobo que els diferents capítols són bastant desiguals, n'hi ha que són molt potents, n'hi ha d'altres que se'm van fer francament pesats. No puc dir que cap dels personatges m'interessés particularment, però sí que les seves històries, doncs, tenia interès per anar-les seguint, excepte quan trobava aquests capítols que arribats a aquest punt jo vaig començar a pensar que potser era una sociòpata, perquè a tothom li havia encantat, tothom havia plorat amb aquest llibre, i després, a molt reflexionar-ho, jo crec que el que més em va molestar és intentar forçar l'emoció, no? Jo sentia que constantment aquest llibre em deia això t'ha de commoure. I està molt bé, si us ha commogut, jo, perfecte, perquè vull dir, heu establert aquesta relació de simbiosi amb el llibre, però jo no vaig fer la meva part i no em vaig emocionar. I amb un llibre tan emocional que no t'emocioni, pega. I és allò que no hi ha res tan horrible com que tothom estigui rient d'algú, a tothom li faci tantíssima gràcia una cosa i a tu no et faci ni punyetera gràcia. Doncs amb això passa una miqueta igual, que jo sentia com si l'autor intentés subliminalment que jo sentís la música de violins i aquí comencessin a caure llagrimetes i era incapaç de jo penetrar en aquest llibre o que el llibre penetrés en mi. Que, ojo, no vol dir que no m'hagi agradat, el primer que us he dit és que m'ha agradat el llibre, però com a exercici de ciència-ficció, més que no pas com un d'aquells llibres que dic, és que
m'ha semblat tan maco. Jo, parlant amb gent, l'he comparat amb Emily St. John Mandel. Hi ha gent que m'ha dit que no veu d'on surt la comparació. Home, jo ho veig bastant clar, no? Aquest entrellaçar històries que aparentment no tenen res a veure, però que estan unides per un succés, a una cosa que li passa a la humanitat. Però en el cas d'Emily St. John Mandel trobo que defuig una mica més d'aquesta floritura, d'aquest voler-te obligar a sentir alguna cosa, i per això m'acaba resultant més commovedor. Això va a persones, per gustos colors, però això, sisplau, no em vingueu a buscar a casa. Després vaig llegir Negra nit, del Chris Offutt, que era una de les novetats de Periscopi que quan van anunciar ja em va cridar l'atenció. Vaig pensar que potser era un tipus Southern Gothic, això, que em podia agradar. No sé, em va venir a la ment Donald Ray Pollock, escriptors d'aquests una mica del rural aquest estatunidenc, una miqueta bruto. I sí, em vaig trobar una lectura superamena en la que seguim el Tucker, que acaba de tornar de la guerra de Corea, i una trobada molt fortuïta, molt casual. Coneix a la ronda, s'hi casa i té no sé quants fills, però aquests fills tenen problemes severs. I és que neixen amb malformacions, no neixen bé, i tot el dia tenen els serveis socials a sobre perquè se'ls volen emportar. S'entén que tinguin una millor vida, però el Tucker, ell entén que ningú protegirà la seva família tan bé com ell. Ell treballa pel secall, que és una espècie de cap de la màfia local, i fan una miqueta de contraban i això. I el Tucker és un home com molt taciturn, de poques paraules, però és supereficient, llavors és com la mà dreta d'aquest home. Fins que, de fet, arrel d'això dels serveis socials, el Tucker es veu embolicat amb una moguda bastant heavy i el secall li proposa com una triquinyola perquè vagi uns anys a la presó. En teoria el secall es farà càrrec de la seva família i Santes Pasques. I evitem un mal major. Què passa? Que surt de la presó i, oh, sorpresa, el que li havia promès no ha sigut així, i el Tucker posa al servei de la seva família, de protegir el seu clan, tot allò que havia après a Corea. Ell és un tio supereficient, és molt capaç de mostrar tendresa, té una part molt sensible, però també és supercapaç de mantenir la ment freda i fer allò que ha de fer. I allò que ha de fer a vegades és força violent. I tot per què? Doncs per protegir allò que més s'estima, que és la seva dona i els seus fills. I a tu, quan et posen davant d'això, per molt que aquest personatge tingui coses que són evidentment reprovables, és molt difícil de no acompanyar-lo fins al final, de no veure una coherència en les seves accions i d'entendre per què està lluitant. Chris Offutt, a més, escriu d'una manera que a mi m'ha funcionat, perquè és una manera un estil molt sobri, desprovist de grans floritures. També en la prosa és bastant simple, té un estil molt directe, però després de cop et trobes que aquest paio, que és pràcticament, no és analfabet, però no és un tio que estigui molt instruït, no és un intel·lectual, i es relaciona amb gent d'unes esferes que doncs tampoc, vale? No estem a Harvard, però fan unes reflexions sobre la vida, sobre la justícia, sobre més de filosofia de peu de carrer, que cony, són molt bones. I a part d'això també tenim diàlegs que jo crec, o sigui, això ho poses en mans dels germans Coen, i és que és or pur. És or pur perquè ja està escrit, surt sol. Es grava sol. Vaja, que és un llibre que marca moltes de les caselles de que a mi m'agrada veure en un llibre i que m'agradaria recomanar a tothom, perquè és que quan me'n vaig adonar l'havia acabat i dic, i ara què? I ja per acabar el mes de desembre vaig llegir No morta del tot, de la Holly Jackson. Jo sentia, no sé per què, perquè si miro vaig tenir Ortigallós, vaig tenir Negra nit, cada 1, 2, 3, 4, 5, 6 llibres, 2 que m'havien agradat molt, està prou bé, però no sé, jo sentia, ja no t'agrada llegir o alguna cosa, no sé, com si estigués en un bloqueig lector, que tampoc era el cas, no sé, que vaig decidir que necessitava alguna cosa que es llegís ràpid, fàcil i que em tingués superenganxada. I em vaig decidir per No morta del tot, de la Holly Jackson, que és una senyora que escriu thrillers o llibres de misteri. Primer eren juvenils i aquest diria que és el seu debut en l'àmbit adult. Total, que jo en aquest moment tan vulnerable que necessitava just això, m'arriba la reserva de Biblio que havia fet feia segles, perquè aquest llibre està super sol·licitat, i dic gràcies, hi ha un déu dels llibres que existeix. Però què és aquest llibre? Aquest llibre és un thriller amb una premissa, a mi em sembla bastant interessant, que és que a la Jet, una noia de 27 anys que no sap gaire bé què fer amb la seva vida, que ha tornat a casa dels seus pares, que se sent el fracàs de la família, una família d'empresaris que es dediquen a la construcció i que ho tenen tot com molt
molt arregladet a la vida, doncs ella sent que és un fracàs, doncs la nit de Halloween algú l'ataca per darrere, la deixa quasi bé morta, i quan es desperta a l'hospital li diuen que li ha causat una lesió al cervell que o es pot operar ara i probablement mori per altres problemes de salut, no? Com que interfereixen, o que pot viure el que li quedi, que és probablement una setmana. I ella decideix que tants anys que s'ha estat esperant a viure, doncs viurà aquesta setmana, però la viurà plenament i intentarà descobrir qui ha sigut el seu assassí. Llavors, amb l'ajuda del Billy, que és un veí i amic d'infància, es posen a investigar qui ha pogut ser i es posen a investigar doncs, des d'un paio que li té jurada a la seva família fins als seus propis membres de la família. És fàcil que en aquest context doncs la història avanci contra rellotge, que hi hagi aquesta tensió perquè tu saps que se li està acabant el temps a la Jet i és un llibre que fa de molt bon llegir, a mi em va entretenir moltíssim, que és el que buscava en aquell moment. És veritat que passats uns dies, quan ja se'm va baixar una miqueta com l'excitació inicial, veus que té més forats que un colador. Ja començant pel fet de que amb una lesió cerebral que et matarà en 7 dies et deixin marxar de l'hospital i posar-te a voltar per tot el poble. I en tenen sort de que jo no tinc ni punyetera idea de medicina. I no sé ni si això que m'estan dient és possible o no, però aquí hem vingut a jugar. I una mica té aquest estil d'alguns llibres de literatura juvenil, no? Que són com fàcilment digeribles, però portat a la literatura adulta en quant a temes. En quant a temes, no, és una miqueta més madur. Jo, sincerament, penso que Holly Jackson pot ser una bona opció si en un altre moment em trobo en un moment de neure meva, de, oh, Déu meu, no tornaré a llegir mai més, doncs agafar un llibre seu perquè això és molt entretingut. M'ha canviat la vida? No. És el millor llibre que he llegit mai, perquè va guanyar el Goodreads Award de misteri i thriller. Home, no m'he llegit els altres nominats, però tampoc no crec que sigui un llibre apostoflant. És un llibre que fa molt bé el que ve a fer, té les seves pegues. Però és aquella mena de llibre que és fàcil perdonar-li, perquè tu vols estar enganxat a la pàgina, i trobo que va ser una bona manera d'acabar l'any lector 2025. I em sembla que és un bon moment per deixar-ho i ens veiem en el proper clip. I he tornat. Ara us parlaré de les lectures que vaig fer a partir del mes de gener. A partir del mes de gener i el gener. Us parlaré de les lectures de gener. Curiosament, gairebé tot ho vaig llegir de la biblioteca. Només tinc un llibre en físic que em pertanyi, o amb el meu estimat Kobo. El vaig decorar. No us ho vaig arribar a ensenyar mai, però mireu que xuli. Qüestió que portem un mes a l'any i ja estic aprofitant-me de la pobra biblioteca. El primer llibre que vaig llegir el mes de gener va ser el llibre del Club de Lectura en anglès del mes de gener, que era Evil Under the Sun, de la Agatha Christie, que crec que en català no el tenim i en castellà és Muerte bajo el sol. Un llibre de l'Agatha Christie sempre és bona manera de començar l'any, de començar el mes o de fer una lectura en qualsevol punt de la teva vida, perquè si hi ha una cosa que et donarà i que saps per segur que te la donarà, és entreteniment. I en aquest cas va ser així. En el context de la Segona Guerra Mundial hi ha una colla de rics que estan en una illa perduda, crec, entre França i Anglaterra, i allà, bueno, estan allunyats de tot, sembla que res dolent els pot tocar. Tu, si vas a vacances i et trobes al Poirot, comences a sospitar que alguna cosa podria passar i una de les noies que està allà estiuejant apareix morta. És una noia de la que tothom tenia coses a dir, no precisament maques, perquè era una noia doncs, que es portava com amb molta seguretat, que agradava molt als homes, les dones l'envejaven, els homes la veien una mica fresca, i quan apareix morta ningú se sorprèn realment, i de fet el problema serà saber de totes aquestes persones que sentien animadversió per aquesta noia, quina de totes elles ha sigut la que efectivament es va acabar carregant. No és el meu llibre preferit que he llegit de l'Agatha Christie, però sí que és indubtable i no us ho vindré jo ara a descobrir que la reina del misteri sabia escriure un bon misteri i que sempre fa per doncs això, tenir una lectura molt entretinguda i quan és per un grup de lectura dona per comentar. El següent llibre que vaig llegir va ser Sacrificis d'estiu de Robert Marasco, que és un llibre de terror que una mica parteix de la idea de què passaria si en comptes de que una casa encantada el que estigui intentant sigui expulsar
als seus habitants, la casa busqui aquests habitants i se n'alimenti d'alguna manera, que els dreni. I sí senyor, tenim una família que vol fugir de la seva ciutat a l'estiu. Sobretot ella està molt interessada en fugir. Ella vol portar un tren de vida molt superior al que realment per la seva classe els hi correspon. I troben una casa increïble per un preu baixíssim, sospitosament baix per estiuejar-hi, i ella aconsegueix que convença el marit que no les té totes perquè lloguin aquesta casa, però a canvi de poder pagar aquest preu tan petit, els propietaris de la casa, que són ben estranys, són uns germans una mica estranys, li comenten que s'han de fer càrrec de la seva mare, que viu en una habitació que ni la veuran i que l'únic que han de fer és dur-li una safata amb el menjar un parell de vegades al dia i recollir-lo i portar-li el següent, i ja està. I la dona no els ha de molestar per res. I la dona, són un matrimoni amb un fill, doncs es comença a dedicar a això, no? S'ho pren com la seva missió i alhora, com ja us dic, li agrada portar un estil de vida que no pot portar en la seva vida, en el seu dia a dia. Aprofita que està en aquesta casa, no?, per viure aquesta espècie de fantasia de tenir coses boniques i cares, i va arreglant a poc la casa, perquè quan arriben és una casa, és una mansió, però està en un estat una mica de decadència. Llavors comença a arreplegar mobles, els canvia de lloc, li renta una miqueta la cara a la mansió i fa que, mica en mica, torni a la vida. Però alhora que aquesta casa va lluint cada vegada més, en ells es va instaurant com un malestar, sobretot en la parella, no?, que fa que estiguin malament, que estiguin barallats, i que d'alguna manera és una presència estranya, o la pròpia casa, alimentant-se d'aquesta gent. És un llibre que em va agradar força, em va agradar com estava escrit, em va agradar molt, em va tenir entretinguda, però que mica en mica, segons anava avançant, jo m'adonava d'acord, estic gaudint d'aquesta lectura, però en teoria estic llegint una història de terror, i aquí, més enllà de posar-me en una atmosfera que sí, és una mica inquietant, no m'estàs donant xitxa, no m'estàs donant elements de terror. I crec que aquesta és la crítica que li puc fer al llibre, perquè he de dir que, tot i això, em va interessar, però m'hauria agradat que jugués més amb el terror, i més veient que em anava plantant prou bé les coses com perquè això es pogués tornar una història de veritable terror. Que, ojo, m'agrada quan els llibres no juguen amb lo barat, no tiren del clitxé més fàcil i no es converteixen una mica com en el que seria l'equivalent en llibre d'una pel·lícula plena de jumpscares. Però alhora sí que, com a lectora de terror, espero alguna coseta. És una obra que dins del que seria el terror, no?, s'instauraria dins del cànon de les cases encantades i, a tenir en compte, no?, sobretot per aquest joc que fa de com té una altra perspectiva sobre el que és la casa encantada, però que jo trobo que m'hauria pogut donar molt més. I estic una mica constipada, per si no us n'havíeu adonat a la primera part del vídeo. Ho dic perquè parlo com si fos una fumadora, perquè em quedo sense aire. D'acord, després vaig llegir un llibre que aquí veig que li vaig posar 3 estrelles i ara realment, passats uns dies, li baixaria aquesta puntuació. Es diu Dura una eternitat y en un instante se acaba, de la Anne de Marken. És un llibre molt curt, que el que em va poder impactar en el seu moment va ser perquè me'l vaig llegir en un dia, però que ara, setmanes després, se'm fa difícil de parlar-ne perquè no recordo gairebé res. I això no és una cosa gaire bona a dir d'un llibre, crec. I ull, perquè té coses molt xules, però al final no va gaire enlloc. És un llibre gairebé, podríem dir, de zombis, però no us imagineu els zombis a l'ús, val? La nostra protagonista és una noia que va morir, que va estar viva en algun altre moment, però ara és morta i no recorda... Té alguns flaixos de la seva vida, però no recorda gran cosa. I viu en un hotel on hi ha altres no morts com ella i tots estan en aquesta espècie de limbo en el que el seu cos més o menys està viu, però no porten una vida normal com abans de morir. I recordo, del poc que recordo, que està escrit d'una manera interessant, bastant poètica, seguim aquest personatge, no?, en la seva cerca de no sé si de significat o de... Ella vol recuperar aquesta persona que va ser i sobretot la persona que estimava quan era viva, i emprèn una espècie de road trip en el que s'anirà trobant amb personatges variats, però sí que recordo que no arriba a cap conclusió satisfactòria, cosa que té certa lògica, perquè quina conclusió pots extreure
la mort, però sí que pel meu gust va acabar sent massa vaga i ambigua com per extreure'n alguna cosa jo a nivell personal. No sé si podeu veure a la Bruneta, que està aquí dormint, perquè com és tan fosqueta, sembla una ombra només. Seguim amb el nostre. El següent llibre del que us parlaré és When the Reckoning Comes, de la Tanya McQueen, que és un llibre de terror que també es podria emmarcar en certa manera dins del gòtic soreny, en el que una noia negra, important, torna al seu poble de mala mort, del que tothom vol escapar, pel casament de la seva millor amiga d'infantesa, que ha decidit casar-se en una casa rehabilitada del poble. Fins aquí tot bé, l'han deixat preciosa la casa, tot estupendo, si no fos perquè aquesta casa abans era una plantació on hi havia hagut esclaus negres. I una casa on la protagonista, quan encara vivia en aquest poble, en sentia parlar molt, hi havia molts rumors sobre que podia estar encantada, que hi passaven coses estranyes, i de fet un dia, amb un altre amic seu, ells eren tres, aquesta noia blanca que es casa, un altre noi negre i ella. Doncs ells dos decideixen anar a aquesta casa i veuen alguna cosa estranya de la que encara molts anys després no poden parlar amb claredat sense posar-se excuses. I em va agradar força perquè posa una conversa sobre la taula sobre aquestes coses que continuen fent els blancs, no? Que en si representa que el racisme és una cosa passada i que ja està, però que continuen beneficiant-se i bevent d'estructures de quan l'esclavisme, de quan la segregació racial, que vist des de fora és molt heavy, no? Perquè tu veus superevident. Però imagino que quan estàs posat en la vida i el que és el dia a dia als Estats Units, que no dic que aquí no hi hagi racisme, però vull dir que tenen com aquesta història amb els esclaus, la segregació fins fa tan poc, el Ku Klux Klan, doncs que imagino que hi ha expresses que encara arestes que encara punxen i que per molt que dues persones siguin mega amigues, al final que prima aquí el llegat, la persona en si i més enllà d'aquesta conversa, perquè òbviament el llibre veu moltíssim del conflicte racial i d'aquest mal que encara no es podrà, realment no és una cosa que es pugui reparar, però potser sí que es podria mirar de fer menys mal. Doncs més enllà d'això, com a llibre de terror és molt solvent, té escenes que van posar els pèls de punta, sobretot quan tirem enrere en aquests flashbacks de quan van entrar en aquesta plantació realment. I alhora sí que és veritat que és inseparable d'aquest fet històric perquè, sense desvetllar gaire, els fantasmes al final normalment un fantasma és algú que té un assumpte sense resoldre, doncs aquests fantasmes no existirien sense aquest fet, aquest context històric. No sé si m'he embolicat gaire per dir-vos que és un molt bon llibre de terror i que a nivell social doncs està molt guai també. Després, el llibre que vaig llegir va ser el primer llibre que hem llegit amb el club de lectura de la comunitat lectora que hem creat amb Activitat Subterrània, que es diu Les Aigües Negres, en el que tenim la intenció de parlar de literatura que s'emmarca dins del que seria el realisme brut, i per aquest primer club de lectura, que per cert seran cada 2 mesos, al març en tornarem a fer un altre que aviat anunciarem i que us animo a participar-hi. Podeu participar en un, en tots, el que vulgueu. Nosaltres tenim un grup a Telegram al que us podeu afegir i després obrim un tema a part per cada lectura. Bé, doncs la primera lectura va ser Pregunta-ho a la pols, de John Fante. Jo no coneixia aquest autor, me'l va descobrir el meu company de Les Aigües Negres i estic contentíssima. Crec que, a més, la sensació ha sigut general perquè s'ha repetit bastant aquest comentari de ostres, és un llibre al que possiblement no hauria arribat, és un autor que jo no coneixia però que m'ha agradat molt llegir. I aquest llibre el protagonitza l'Arturo Bandini, que és un personatge que l'autor fa servir també en altres llibres seus. És un escriptor molt jove que se'n va d'allà on viu, a l'Amèrica més profunda, i se'n va a Los Angeles i acaba vivint en un hotelet de mala mort on intenta sobreviure com pot perquè cada vegada que agafa una miqueta de calés els fa desaparèixer malgastant-los, i allà, creient-se el gran escriptor i intentant fer carrera, coneix a la Camila, que és una noia d'origen mexicà que treballa com a cambrera, i estableixen una relació supertortuosa. Al principi tot és molt divertit perquè descriu la misèria però la descriu d'una manera que fa que les escenes resultin còmiques. Està sempre envoltat d'uns personatges superestrambòtics, extravagants,
els diàlegs són gairebé absurds i a més juga molt en la dualitat entre el que realment està passant, no? el que és la realitat i com Arturo Bandini té com aquesta necessitat de veure-ho tot a través de la pàgina escrita, ja sigui mentalment, no? Ell com que reescriu el que està vivint realment i de fet veiem que se sol presentar ell com un gran home, Califòrnia com la terra de les oportunitats, quan en realitat és tot el contrari, ell és un caràcter super volàtil, tant es creu el millor com una mitja merda, i el gran somni americà tampoc és la gran cosa que tothom ha anat a buscar. Però sí que és com la seva manera de sobreviure a aquesta mena de misèria moral i material, perquè vull dir, gent que té molt poc i que el poc que té tampoc ho sap mantenir. Però mica en mica aquest encanteri anirà deixant de fer efecte, el llibre es torna més fosc per moments i la cosa es posa bastant més dramàtica. No és que la situació canviï en excés, al final era la mateixa, però que mica en mica això deixa de fer efecte aquesta màgia i hi ha com un desencant del personatge que sempre s'ha presentat com el gran escriptor i per això feia això, no? Reescrivia la seva realitat. Doncs cada cop més veiem la persona, Arturo Bandini, home. I a l'escenari que els envolta, a ell a la Camilla i a tota la resta, cada cop veiem més la dura realitat, la realitat més crua i menys maca que és la de tots aquests ciutadans immigrants o fills d'immigrants que busquen una vida millor, que quasi reneguen dels seus orígens, explicar-li a la gent que s'ha quedat enrere, doncs mira, jo he anat aquí a buscar una cosa millor i ens estem menjant els mocs. I que van com retroalimentant el relat els uns amb els altres i al final és un munt de gent enganyada que van a buscar una cosa que no existeix. Realment és un llibre que m'ha impactat molt perquè m'ha sorprès fins a quin punt em podia arribar a agradar. M'ha agradat molt la prosa de l'autor, que en aquests primers capítols que et pataves de riure, però després quan es posa la cosa més sèria doncs també m'agrada com ho tractava. Hi ha com una maduresa ja no només del personatge, sinó també de la narració. I tinc moltíssimes ganes de continuar llegint John Fante, perquè jo no sé com no és un d'aquells autors que són més reconeguts, potser és jo i la meva bombolleta, però jo diria que potser no és tan conegut com altres i ben bé que s'ho mereix. Bé, diu la llum que ja en té prou, que vol anar a dormir. I heu de posar aquest foco espantós. El proper llibre, el següent llibre que vaig llegir va ser l'únic que tinc en físic, que és Los ojos son la mejor parte, de la Mónica King, i que vaig llegir en lectura conjunta amb el Jordi de Bookstagram, i que va ser una lectura molt, molt entretinguda. Tenim a la Ji-won, que és una noia d'ascendència coreana, que viu amb la seva mare i la seva germana. El seu pare un bon dia agafa les maletes i les abandona. I la seva mare entra en un estat de depressió profunda que fa que sigui molt difícil tractar amb ella, fins que un bon dia reviscola una mica i els diu que ha conegut a un home que es diu George, és un home blanc, que en un primer moment es presenta com un gran admirador de la cultura asiàtica i que la seva mare veu amb molt bons ulls perquè, bueno, com ha tingut una mala experiència amb el seu marit, que era coreà, i de cop ha decidit que el que necessitava era un home blanc i mica en mica, o de seguida, veurem que aquest home que s'ha introduït a casa d'aquestes noies no té intencions gaire pures, diguem. És un home arrogant que creu saber-ho tot i que és bastant dèspota. I la Ji-won se sent observada constantment per aquest home i els seus ulls blaus i comença a obsessionar-se amb aquesta mirada blava que sembla que la persegueix a tot arreu, i en la possibilitat de potser arrencar aquests ulls i menjar-se'ls. És un llibre de terror així més literari, però que també té escenes de body horror. Si us fan angúnia les coses que tenen a veure amb els ulls, potser no és un llibre per vosaltres, però fa de molt bon llegir. Té capítols curtíssims, que és que n'acabes un i dius va, seguim una miqueta més. Jo recordo que vam començar la lectura conjunta, que vam dir, vinga, 50 pàgines, 100, 120, perquè no, vull dir, és fàcil de devorar. Es pren el seu temps per explicar-te les coses, tampoc és que vagi a pinyó fix, però sí que té un molt bon ritme que fa que sigui, doncs, això, fàcil de llegir. I explica bastant bé la caiguda aquesta, el descens a la bogeria de la Ji-won, que no us penseu que ja el primer dia diu ui, mira, el meu padrastre, m'encantaria menjar-me els seus ulls. No, mica en mica, això evoluciona de manera que quan arriba aquest pensament, compartir-lo no el comparteixes, però dius, vale, entenc d'on vens
i vens d'un lloc xungo i al final doncs, el trauma fa el que fa. Molt interessant i a més, com amb tot el terror, doncs té també aquest punt social, no? De crítica tant a l'estructura familiar coreana com a aquesta majoria blanca i a com tracten els asiàtics com hi ha aquesta espècie de fetitxe, que a vegades tan perjudicial és que t'insultin pel carrer com perquè idealitzin tot allò que forma part de la teva cultura sense acabar d'entendre-la realment, i es deixa veure en aquest llibre molt bé, i a més jo trobo que ho explica força bé perquè com a persona blanca tu puguis empatitzar amb aquesta problemàtica. Va, que ja acabem, només queden 3 llibres. És que a més no sé què em va passar el mes de gener, que vaig llegir com una desquiciada. Un altre llibre que vaig llegir va ser The Apparition Face, de Will MacLean, i que vaig començar odiant amb totes les meves forces. No odiant, però se m'estava fent molt pesat. O sigui, va arribar un punt que, de fet, amb el Jordi mateix, li vaig dir, no sé què fer, perquè la premissa és interessantíssima, però se m'està fent insufrible. La veu amb la que està escrita, el narrador, no puc més amb ell. És la història d'uns bessons que un bon dia, són uns bessons així una mica estranys, un noi i una noia, que els interessa molt tot el tema de l'ocultisme, la criptozoologia, coses que realment a mi també m'interessen, però que entenc que són estranyes, i més si tenim en compte que estem parlant de nens de 12, 14, quan comença. I un bon dia els hi donen una càmera de carret i el primer que volen fer és reproduir una fotografia d'aquestes que tant els han fascinat de fantasmes i fan una fotografia falsa d'un fantasma. I els hi queda tant de puta mare que diuen, d'acord, amb això hem de fer alguna cosa, li ensenyen a una companya de classe i que queda totalment pertorbada. Llavors la conviden a casa per dir-li no, mira, la vam fer aquí, vam fer aquest efecte de llum, tal, no és real, sisplau, no et xivis als nostres pares. I un cop allà, aquesta noia, que val a dir que més la van agafar perquè era doncs, la rareta de classe, els hi fa com una espècie de profecia, d'acord, vosaltres penseu que m'heu enganyat, però realment acabeu de donar vida a una cosa molt estranya. Bueno, els hi fa com un anca de rana, pata de conejo, ojo de tritón. I, bueno, els augura un futur molt negre. Per coses de la vida, aquests dos germans es van allunyant una mica. Veus? És que només explicant-ho, veieu, no? Que és una mica com un argument una mica que no saps cap on va. Doncs es distancien i un bon dia la germana desapareix. Als 16 anys desapareix, no torna a casa a l'hora que havia d'arribar, la busquen durant mesos i no apareix. I aquests germans que estaven tan avasats en tot l'ocultisme, doncs ell busca una resposta en tot aquest món, tenint molt en compte que segurament no la trobarà. Fins que un bon dia un professor que li està fent com de psicòleg el porta a una casa on un altre professor que ell coneix està fent com una investigació sobre fantasmes. Estan fent com un estudi en aquella casa perquè en teoria hi ha com alguna presència. I es representa que han ajuntat a gent que és brillant i que té alguna mena de sensibilitat cap a tot això. I el Will comença a col·laborar amb aquesta gent. Representa que la gràcia és que estan allà per intentar provar de manera científica, recabar científicament evidències d'activitat paranormal. Tot el que se m'havia fet pesat, perquè era la veu d'un nen de 14 anys super mega pedant, parlant d'una manera que dic, no està parlant el personatge, estàs parlant tu, Will MacLean, des de darrere, és que ho estic veient. Se m'estava fent pesadíssim. A més, no sabia cap on anava. Però quan apareix l'experiment de la casa encantada, la cosa ja dona un gir, es torna més interessant, el protagonista ja té una altra edat, ja comença a quadrar una mica aquesta veu que li ha donat el Will MacLean i es fa bastant interessant. Sí que he de dir que el llibre s'allarga una mica, no sé si necessàriament, però a vegades no saps cap on va. Ens interessa provar l'existència dels fantasmes, ens interessa explorar el dol d'aquest noi a través de lo paranormal, ens interessa, no sé, una cosa totalment diferent, com seguir com el seu pas de la infantesa a l'adultesa. I al final tampoc no et dona gaire respostes, que crec que és molt coherent amb tot el que planteja en tot moment, perquè és tot com molt ambigu de si realment existeixen els fantasmes, si no, si existeixen, quina forma prenen. Sí que es donen experiències que són paranormals, que no són fàcilment explicables, i és molt interessant perquè l'explicació que es dona no és la de ha quedat
un eco a les parets d'alguna cosa molt dolenta que va passar, sinó que fins i tot s'insinua que potser en aquella casa no hi va passar res, potser aquella casa no està encantada, sinó que el que estan experimentant és una manifestació d'inquietuds, d'emocions que tenen ells a dins, perquè realment, a part del professor, tots els que participen en això són adolescents. I coi, quan em vaig donar compte estava enganxadíssima, perquè vull dir, és una premissa fortíssima. O sigui, ja estava guai lo de la foto del fantasma, que després, com que deixa de tenir gaire sentit, sí, però és que amb lo de la casa i en la manera que tenien d'aproximar-se a aquests experiments, doncs em va tenir agafada. Clar, jo no puc dir que sigui un llibre que recomanaria a tothom perquè, i tampoc sé si el qualificaria com un llibre de terror, és un coming of age així més literari, què és? No ho sé, però potser també és bo tenir llibres així una mica inclassificables i del mèrit que li puc atribuir, jo crec que més de la meitat, és la seva originalitat en com ho tracta tot plegat. A veure, què més ens queda? Oh, després vaig llegir Que morin els fills dels altres, de Roser Cabré Barbiell. Quin pepino de llibre. Senyors, quin pepino. Tenim a la Rebeca, que se'n va amb els seus fills i el seu marit a viure a una casa al Maresme, lluny del frenesí aquest de la gran ciutat. I bueno, ja volen començar una nova vida. Ho podran fer? No hi hauria llibre si no. La Rebeca és una dona que viu paralitzada per la por que li fa perdre els seus fills. Alguna cosa va passar en el passat que fa que constantment tingui por de qualsevol cosa, de que es mengin un cacauet i s'ennueguin, de que caiguin del llit i s'obrin el cap, el que sigui. I, a més, en aquesta nova casa els envolten uns personatges una miqueta estranys. Tenen la família de davant, que l'home treballa de nit i sempre el veu allà fumant a la nit, perquè la protagonista també treballa a la nit, i que li resulta una presència una mica pertorbadora. Tenim a la mare de la família, que és tot el contrari de la Rebeca, és una dona que flueix. Tenim a la seva filla, que no parla, que et clava la mirada, que t'està com intentant dir alguna cosa, però no saps quina. I a poc la Rebeca anirà aquesta por de la Rebeca anirà prenent altres formes a mesura que es van relacionant amb aquesta família, no? Que l'ha tret una miqueta de la zona de confort, per bé o per mal. I no us faria cap favor si us parlo més del llibre, de l'argument en si, perquè el millor és saber-ne poc. Tot i així, el fort aquí és la prosa, és com està escrit. Jo vaig tancar el llibre i vaig tenir la sensació de que feia, no sé, 200 i pico pàgines que no respirava, que m'estava aguantant la respiració, estava en una tensió, estava nerviosíssima. Està escrit d'una manera gairebé esotèrica, en què anem veient una transformació de la Rebeca, i és una mica portar aquest tropo de la Unhinged Woman, que jo he traduït com a dona fora de polleguera, a la nostra literatura. La Rebeca comença d'una manera, comença molt modosita i acaba revolucionada totalment. De quina manera? No us ho diré, perquè l'heu de llegir. I jo el llegiria, no me'l perdria, perquè de veritat que és una cosa... I tornem a ser, és un llibre inclassificable. Necessitem més d'aquests. Però aquest sí que puc dir, a més, o sigui, és inclassificable i sé al 100% que m'ha agradat i que m'ha agradat molt. I ja per acabar, vaig llegir un altre llibre de la Mònica Kim, de l'autora d'aquest llibre. A través de NetGalley vaig demanar una còpia avançada per ressenyar del seu llibre més nou, que és Molca. És un concepte que denomina les càmeres espia que es posen a Corea, bueno, suposo que a tot arreu, no? Però que ells li han posat un concepte, li han posat un nom, perquè a Corea es veu que tenen un autèntic problema amb aquestes càmeres que amaguen i que espien a la gent, sobretot a les dones. I en aquest cas tenim un paio escarosíssim que té càmeres posades als lavabos de l'oficina on treballa i paral·lelament tenim a una noia que es veu immersa en un escàndol perquè surt a la llum un vídeo seu amb un noi que és molt ric, que de fet ella l'ha conegut i no entenc com pot estar interessat en ella, i es filtra un vídeo d'ells dos en un hotel i se li ve un percal a sobre increïble i ell desapareix del mapa. Com s'uneixen aquests dos? Com queden units el tio aquest esquerros que posa les càmeres i aquesta noia que és víctima? A part de temàticament, treballant en el mateix edifici. I el tio esquerós, té nom el tio esquerós, es diu Ji Yong. Doncs es comença, per una interacció mínima, es comença a obsessionar amb la nostra protagonista, que és la Daye, perquè li mostra una mínima amabilitat i allò de que hi ha homes que es pensen que pel fet de que siguis amable amb ells ja estàs lligant
i que ja tenen dret a la teva vida, no sé. I aquí una mica, com a Los ojos son la mejor parte, seguim un personatge que comença com molt, bueno, una persona normal, i mica en mica també és una mica el tropo aquest d'una dona fora de polleguera, no? Es revela davant d'una societat que no li està fent cap mena de favor, ans al contrari. I hi ha una mica aquesta idea de si no em protegeixo jo, qui em protegirà. Hi ha com una crítica brutal al masclisme, a la societat sud-coreana. Jo he llegit coses que m'han deixat esma perduda. El pitjor és que he llegit coses similars també en articles, o sigui, no és només aquest llibre, és que són coses que passen realment i que et deixen molt descol·locada de com pot ser així la societat, perquè ja no són els homes, és tot un sistema que ho sustenta. I sí que he de dir que m'ha agradat menys que Los ojos son la mejor parte. M'ha semblat, per una banda, com molt gratuït en algunes descripcions. Sí que, o sigui, jo entenc que ens estava posant com a element d'aquest personatge escarós que està espiant a les dones en els seus moments més íntims. M'ha semblat una mica innecessari alguna de les coses que ens explicava, perquè jo crec que jo ja ho entenia, no sé, igual soc puritana. I també hi ha un element de terror sobrenatural que tarda molt en aparèixer, tarda fins a la meitat i després tampoc no hi juga gaire. Sí que és allò que fa que la Daye al final prengui com la decisió d'agafar el toro per les banyes i fer alguna cosa amb la seva vida, però trobo que hi podria haver arribat perfectament ella sola, igual que en Los ojos son la mejor parte, no? Acompanyada del personatge en aquest descens i en aquesta presa de decisió o no d'actuar, doncs trobo que en aquest llibre podria haver sigut una cosa similar. I temàticament també ho volia com lligar, però jo crec que la informació que ens revela aquest gir, ens podria haver estat revelada d'una altra manera. Jo no sóc aquí per dir aquí de com han d'escriure un llibre, però a mi m'hauria funcionat més. I, d'altra banda, ja hi som, estem llegint un llibre de terror, pot ser un terror més literari, però en Los ojos son la mejor parte potser sí que tarda en passar coses una miqueta més xungues, però hi ha com flaixos, hi ha com una intencionalitat allà. Literalment, a Molca, fins al 80% no passa una cosa que tu puguis dir estic llegint un llibre de terror. O sigui, és terrorífic perquè al final tractar amb homes és terrorífic, però no és terrorífic dins el marc de estem escrivint una història de gènere. Suposo que era més fàcil vendre-la així quan tens aquest llibre, però també s'ha d'anar molt en compte amb com publicites un llibre, perquè al final t'estàs buscant el teu públic i si no arribes al teu públic, segurament aquest llibre no estigui en mans de qui sabria apreciar-lo. És un llibre que està bé, però és que ja hi som. Podria haver fet coses molt més interessants si és que volia jugar en la lliga del que és el terror. I si no, doncs segurament ho hauríem hagut d'agafar des d'una altra banda. I aquestes serien les lectures de desembre 2025 i gener 2026. Si heu estat fins ara amb mi, moltes gràcies. I ara, després de tanta estona parlant, m'he de mossegar la llengua perquè m'encantaria parlar-vos del primer llibre que vaig llegir el mes de febrer perquè és el millor llibre que he llegit en el que portem d'any. Portem molt poc d'any, però jo crec que serà un llibre que quedarà en la meva ment durant molt de temps, però us haureu d'esperar al proper vídeo. Apa, siau!